Mont-roig ha acollit este passat diumenge una nova edició de la marxa senderista del Matarranya. La jornada va començar amb temperatures fredes i vent, però amb el pas de les hores el sol va acabar acompanyant els participants. En total s'hi van inscriure més de 500 persones, a les quals s'hi van sumar una 60ena de voluntaris del poble que van fer que la proposta fos tot un èxit. Nosaltres teníem una inscripció de 515 persones, sempre ne feia algú a l'últim moment per alguna circumstància i això, 515 més tots els voluntaris que també han participat, sobre uns 570-580. Els caminants van poder escollir entre 3 recorreguts diferents, un de llarg d'uns 14 quilòmetres que anava fins a la base de la Punta Molinera i l'Ermita de la Consolació, un de mitjà de 9 quilòmetres pel barranc de la Grèvol i un de curt d'uns 4 quilòmetres que passava pel Pou Àrab. Els itineraris van recórrer camins, pistes i sendes del terme, passant per boscos de pins i barrancs característics del paisatge del sud del Matarranya. Ha empezado muy fresca, pero ha salido el sol, bien, mucha participación, estamos muy contentos y creo que este tipo de marchas es bueno para hacer comarca, para que la gente conozca a los otros pueblos y la verdad es que muy contentos porque hasta ahora ha ido todo bastante bien. Algún percance, como siempre puede haber alguna cosilla, pero nada en principio grave. Un dels punts destacats del recorregut va ser el Forat del Gat, un curiós pas entre roques que va sorprendre els participants. A més, enguany les rutes van destacar pels paisatges verds i l'abundància d'aigua després de les pluges de l'hivern. Pues la ruta del Barranco de la Grèvol es muy bonita, es una zona que siempre tendemos los de Montrollo a ir a pasear porque merece la pena y esperemos que la hayan disfrutado todos los que hayan venido. La verdad es que baja como si fuera un río, de hecho nos preocupaba al principio de semana porque estaba unas zonas bastante embarradas y bien, pero al final también que baje agua, que se vea todo verde, pues también es un punto a favor, aunque a veces sea incómodo. La marxa va finalitzar les instal·lacions deportives de Mont-roig en un dinar per a tots els participants i l'entrega de la samarreta commemorativa. Des de la comarca ja pensen en la pròxima edició, que es preveu que serà pel terme de la Vall del Tormó.